Ara el que fem és anem cap a la Rambla de Catalunya amb Còrsega, on hi ha la fundació privada Avis Món, que està recollint aliments, com dèiem, per fer lots de Nadal pels avis que viuen sols i no es poden valer per si mateixos. La Fina Brunet és justament en aquesta cruïlla del centre de Barcelona. Fina, quants lots s'espera que es puguin recollir? Veig darrere teu un guàrdia urbano a l'antiga, com ara fa, no sé, 30, 40 anys. 40 i fins i tot 50, Helena, bon dia. Doncs aquí aprofita la Guàrdia Urbana que col·labora amb Avis Món des de fa 17 anys recollint doncs, aquests aliments de llarga durada, també objectes de neteja personal i enfilats en el seu templet com fa 40 o 50 anys i vestits d'aquella època, estan controlant el trànsit en aquesta cruïlla i es fa una mica com es feia en aquella època, quan arribava Nadal es dipositava als peus d'aquest templet doncs, el regal com l'aguinaldo que es feia i es donava doncs, als agents que ajudaven a la gent a travessar al carrer i a controlar el trànsit. Aquí ho reviuen una miqueta, ho fan cada any i quan veiem això és que el Nadal ja ha arribat aquí. Per exemple, aquí tenim agents de la Guàrdia Urbana que ja estan retirats que ens poden explicar que ells ja ho han fet, això. Per exemple, senyor Ferran Casas, bon dia. Bon dia, tinguem. I el senyor Manel Rivera, què tal, bon dia? Bon dia. Vostè ho havia fet, això, a més d'avui? Doncs i tant, durant bastants anys. Sí. I li posaven també regals? Sí, però aleshores eren per nosaltres, ens ho repartíem. Ara ho fem amb una causa molt solidària. Digui'm. No, que anava a dir que també això no n'hi havia tot arreu, de templeters. Només els llocs... Els llocs on tenia molt poca visibilitat, el carrer era molt ample, i així ens podien veure. El senyor Rivera, per exemple, estava on? Al Paral·lel Lleida. I Tapioles, paral·lel. I ara aprofiten aquests dies per tornar-ho a reviure una altra vegada. Moltes gràcies, agents, bona feina. Ells estan aquí per fer el relleu al company que ara mateix doncs, està a dalt d'aquest templet. El que farem nosaltres és interessar-nos no només per als paquets que hi han aquí en els peus del templet, sinó per tota la col·laboració d'aquests ajudants meravellosos que tenen Avis Món, a més de la Guàrdia Urbana, que són els nens. Són una cinquantena d'escoles les que participen en aquesta jornada recollint el menjar i avui el venen a portar aquí, però tampoc no poden venir la cinquantena d'escoles que participen en l'acte. I el que fan també des d'Avis Món és anar directament a les escoles a recollir-ho, acompanyats per la Guàrdia Urbana, que els fan una mica de transportistes. Tenim amb nosaltres a la presidenta de la Fundació Privada Avis Món, és la senyora Magdalena. Què tal, bon dia? Hola, bon dia a tothom. Magdalena Blasco, fa 17 anys, dèiem, que fan aquesta recollida. I sempre aconsegueixen l'objectiu? Sempre hem aconseguit l'objectiu, el qual ens omple d'orgull i de joia, perquè doncs, la gent ens demostra que és molt solidària. Jo sempre dic per això que hem de tenir en compte que hem de ser solidaris 365 dies de l'any. I no només ahir, que era el dia. No, exacte, ahir va ser el dia del voluntariat. El dia internacional va ser molt bonic, però ha de durar tot l'any, això. L'Helena ens preguntava quants lots arriben a fer. En necessiten fer més de 300, oi? Nosaltres fem uns 300 lots, però aquests 300 lots són per ara, per Nadal. El reben totes les persones grans que assistim des d'Avis Món. Però al llarg de l'any hi ha una cinquantena de persones grans que mensualment continuen rebent lot d'aliments. Per tant, el que ara quedarà ho classificarem, ho guardarem. Exacte. Moltíssimes gràcies, que vagi molt bé aquesta recollida. Com veuen, doncs aquí ara mateix això és una autèntica festa. La banda de la Guàrdia Urbana és l'encarregada de posar el que és la banda sonora, les típiques nadales que els nens de les escoles doncs, canten juntament amb ells després d'haver dipositat els seus aliments, els que han estat recollint per aquestes diades de Nadal per fer el lot pels avis. Que segueixi la festa, que segueixi també aquesta mostra de solidaritat. Solidaritat també avui aquí al costat d'aquest plató, el plató de la Marató, perquè diumenge és la Marató de TV3, 22 edicions ja de la Marató.